Fa 3 anys que intenta buscar forat aquest grup de britànics que aquesta nit volem presentar. En aquests moments diuen a la crítica d'Anglaterra que constitueixen la música més de 1984, la música més característica. El seu nom l'han tret d'una cançó de Simple Minds i arriben aquesta nit aquí per primera vegada al nostre país, directament al nostre programa, Cocteau Twins. Yeah.
Ja, ja veuen vostès el que passa quan les orquestres prenen una petita pausa i es posen a fumar tots junts.